farem és llegir el manifest que hem consensuat les 25 entitats amb aquest lema Mediterrani, la vida en joc. Per tant, si voleu, sisplau, la gent del manifest. Tarragona és aquests dies la seu de l'esport d'arreu de la Mediterrània, a propòsit de la celebració de la 18a edició dels Jocs del Mediterrani. Era i és l'ocasió perfecta per reivindicar i reafirmar els valors universals de l'esport i l'esperit olímpic i els valors de convivència vinculats a la història de la nostra mar. Un mar que ha estat bressol de llengües, religions i cultures i bressol de pobles. El mar on va néixer la democràcia. Valors, tots ells, que cal preservar, que ningú no regala, que sovint són injustament esclafats i que no hem vist reclamats com pertoca en la celebració d'aquest certamen esportiu. Molt especialment la pau, la solidaritat i el dret d'asil han estat desafiades per la guerra i la vergonyant crisi de refugiats que estem vivint els nostres dies. Cal seguir reivindicant pel dret de totes les persones que han de deixar els seus països d'origen sense fer distinció entre persona migrant i persona refugiada. Totes elles es veuen obligades a abandonar el seu país, sigui per salvar la vida que una guerra o una persecució han posat en perill. Sigui per salvar la vida a causa d'una situació econòmica insostenible o per fam. Des de l'any 2000 i a causa de les polítiques europees de blindatge de les seves fronteres, més de 38.000 persones han perdut la vida intentant creuar el Mediterrani, que s'ha convertit en un immens cementiri. Morts que s'han quedat en la impunitat, en el silenci, que han estat la vergonya d'Europa i segueix passant. Aquesta és l'Europa que volem? Europa genocida, una Europa freda que mata. No podem jugar i parlar de vida mentre el mar s'omple de mort i de por. És més urgent que mai alçar la veu en defensa dels valors humans i de la vida mateixa. Estan en joc. És per això que les entitats i els moviments aquí presents i els ciutadans i les ciutadanes d'aquest país reclamem des dels carrers de la ciutat de Tarragona. Pau. Des de Catalunya reivindiquem la pau a la Mediterrània. Reivindicar la pau és reivindicar l'entesa, l'acord i el respecte. És també el desacord civilitzat i empàtic quan aquest esdevé inevitable. És reivindicar el dret a la vida de les persones com a primer dels drets humans fonamentals. No entenem de cap de les maneres que s'exhibeixin avions militars ni patrulles aèries de l'exèrcit, ni vaixells de guerra per promocionar els jocs. Hauríem d'afegir el que a les últimes hores s'està parlant de que atracarà el 29, m'assembla, i fins al dia 1 de juliol, el portaavions, el buc insígnia Juan Carlos I. A tots aquests actes també li hem d'afegir això com a repulsa a la presència d'aquest vaixell al port. Els valors militars i els instruments de guerra són l'antítesis de la pau, l'esperit olímpic i l'esport. Són una font de destrucció tant pel Mediterrani com per l'humanitat. 2. Justícia global. Des de Tarragona reclamem el respecte escrupolós als drets humans, la igualtat de les persones i dret al benestar social de totes i tots. Denunciem les relacions de dominació que cristal·litzen entre països a partir de l'amenaça militar i entre altres fronts de superioritat com l'econòmica i la moral. També cal acabar amb el comerç irresponsable d'armes del qual es beneficien molts estats europeus com l'espanyol i que només contribueixen a alimentar conflictes armats on la violació dels drets humans són una pràctica constant. És una enorme irresponsabilitat que moltes entitats bancàries ben conegudes per tothom segueixin invertint grans quantitats de diners en inversions en armament militar i que ajudin a la fabricació de material d'ús militar que acaben alimentant conflictes armats. Acabem el negoci de la guerra. 3. Diversitat. Reafirmem la nostra pluralitat com a valor i riquesa a promoure i preservar. El mar que compartim és la pàtria de les llengües, cultures, pobles i religions, i és l'espai de socialització i aprenentatge entre totes elles.
L'esport confereix una immillorable oportunitat per visualitzar la nostra genuïna pluralitat i generar convivència. Demanem que tots els pobles de la Mediterrània puguin animar la seva selecció. Així mateix demanem que es protegeixi i es promoguin totes les llengües com el català, l'occità, la marxic. Són el nostre patrimoni. 4. Diàleg. Els conflictes i les diferències són normals en totes les societats i també entre les societats. Volem que totes les disputes siguin dirimides tan sols a través de la paraula. Només parlant, la gent s'entén. Rebutgem l'ús de la força il·legítima contra la població per part dels estats autoritaris i les organitzacions fonamentalistes. Proposem el diàleg per arribar a acords i també per pactar els desacords. La violència no és el camí, no és mai el camí. El camí sempre és la paraula. 5. Cooperació. Posem en valor que tots prosperem quan ens reconeixem en l'altre i ens ajudem mútuament. El Mediterrani ha estat el mar de l'intercanvi comercial i cultural, però cal anar més lluny. Cal que construïm socialment un sentit de pertinença i calen xarxes de solidaritat. El patiment de la Ribera Sud ha de ser compartit amb la Ribera Nord i viceversa. Fem del combat a la pobresa i el dret a una vida digna el nostre repte compartit. 6. Democràcia. El poder pertany al poble, que es sobirà. La democràcia és l'eina que iguala els ciutadans i otorga el poder a la ciutadania i requereix el màxim respecte de les llibertats civils i polítiques. En conseqüència, i en referència a estats com Espanya, Turquia o el Marroc, exigim la llibertat dels presos polítics. Exigim el lliure retorn de les persones exiliades. Exigim que es respecti la llibertat d'expressió. Exigim que s'aturi la repressió contra la dissidència política. Exigim que es respecti el dret democràtic de l'autodeterminació dels pobles. 7. Hospitalitat. Reconeixem en el Mediterrani un pont de mar blava, origen de vida, intercanvi i cultura per a viatgers, comerciants i migrants. Però aquest pont imprescindible per la convivència es veu constantment trencat i presenciem com se'ns omple el mar de sang i vides mortes. Per això reclamem vies segures i legals i que s'aturin les devolucions en calent. No es pot negar l'asil a qui fuig de la guerra i de la fam. No es poden posar tanques al mar. Demanem als nostres ajuntaments que ens ajudin a fer sentir ben forta la nostra veu que clama solidaritat amb les persones que necessiten refugi. Obrim les portes de les nostres viles i ciutats. Reclamem a la Generalitat de Catalunya que exerceixi la sobirania del país en matèria de refugiats, encara que per fer-ho s'hagi d'enfrontar amb l'Estat. Tinguem obertes les portes del país. Exigim a l'Estat espanyol que deixi de construir un mur contra els nostres veïns del Mediterrani que fugen de la barbàrie. Espanya s'ha fet un tip d'exportar refugiats al llarg de la història. Aquesta insensibilitat no és humana i no l'acceptem. Reclamem que s'obrin fronteres ja. I advertim, no ens agrada gens aquesta Europa genocida. No ens reconeixem en un projecte xenòfob ni en un club ple d'interessos i buit de moral. Sense valors no hi volem ser i som aquí per fer-nos en un altre, d'Europa, des de baix i amb les mans plenes de pau, justícia, diversitat, diàleg, cooperació, democràcia i plenes d'hospitalitat. Prou morts al Mediterrani. Aquest és el manifest i ara només ens resta que autoconvocar-nos i convocar a l'acte del dia 21 de juny a les 19 hores a la plaça Corsini, en el qual farem una mirada, aquesta mirada transversal, social, al voltant d'aquest tema que ens preocupa, que és aquest Mediterrani en el qual la vida està en joc. Per això farem una taula rodona a la senyora Anna Palou, d'Stop Mare Morto, Pere Ortega, de Centre de l'As, Francesc Mateu, Oxfam Intermón, Omar Ciani, del Comitè de Suport al Moviment Popular Rifeny,
Xavi Rossinyol, periodista de TV3, presentarà i moderarà l'acte la Núria Cartanyà i actuarà a un grup musical Cultrum. Bé, prèviament, aquestes mateixes entitats que l'han signat, que és un total de l'entorn d'unes 30 entitats que s'ha signat aquest manifest, doncs en tornarem a fer lectura allà mateix a la plaça Corsini. Ens reafirmarem amb aquestes idees que avui mateix aquí s'han expressat. Un segon acte està previst pel dia 30 de juny, en el qual doncs, una manifestació de rebuig en aquest mar que no volem sortirà de la Imperial Tàrraco per arribar al mar que sí volem, al mar del balcó del Mediterrani. Tot això és possible gràcies a la plataforma Mediterrani La Vida en Joc, que configura al voltant, com deia, de 30 entitats. Bé, estem tots, ens autoconvidem, demanem que això s'escampi, que siguem molts, perquè aquesta mirada d'aquest marc la necessitem. Moltíssimes gràcies i ens emplacem a dijous a les 7 de la tarda a la plaça Corsini. Moltíssimes gràcies, amics i amigues.